Em dic Mati, Matías, i tinc 23 anys, soc de Barcelona de tota la vida i he crescut aquí. Quan vaig néixer em van posar el nom de Maria. Doncs la Maria li va costar moltíssim saber qui era. Era una persona bastant tímida, bastant introvertida. No li agradava molt fer plans amb amics perquè no en tenia gaires. Era molt insegura, li costava molt fer coses en societat. Era bastant poc funcional. I un cop la Maria va començar a pensar en qui podia arribar a ser, va començar a obrir-se una mica. Jo vaig sortir de l'armari ara amb 23 anys i va ser, des que era petit, jo sabia que hi havia alguna cosa diferent en mi. Sabia que no m'identificava com una noia, no era una nena igual, no era allò que la gent o la societat deia que jo era. A l'edat adolescent, més o menys, va ser quan vaig esforçar-me en semblar una noia. Vaig fer de tot per entrar dins dels cànons que la societat em demanava. Què va passar després? Que vaig caure en una malaltia, amb el TCA, i també amb les drogues. No va ser gratuït que tingués aquestes conductes alimentàries o conductes amb les drogues. Era per evadir-me, sobretot, a nivell drogodependència i sobretot a nivell corporal era el que més em demanava el cos, era purgar-lo d'alguna manera. Aleshores, també havia de cabre dins d'uns cànones de bellesa femenins que em van sobrepassar. Vaig estar vivint una pesadilla, un malson, durant molt de temps, durant uns quants anys, fins que vaig ingressar a ITA i allà vaig poder tenir una experiència d'obrir-me, de comentar amb la meva terapeuta, a obrir-me amb els meus companys, i allà va ser quan vaig tenir la confiança suficient com per dir aquest procés que jo he viscut i amb molts pocs referents que he tingut, puc dir ara que sí que m'identifico com a un noi. Va ser quan vaig començar a sentir-me còmode amb la paraula, sobretot amb el llenguatge, i a vestir com jo era, com jo em sentia i sense cap tipus de prejudici personal també, perquè jo crec que també és bastant important com ens parlem a nosaltres mateixos.